Ariadna, quan vulguis. Venim aquí, com hem vist, a defensar la postura de que els diners sí fan la felicitat. El que nosaltres pensem no és realment que els diners facin la felicitat, sinó és l'ús que es pot fer d'aquests diners el que podria fer la felicitat. Fem un exemple. Un bitllet tot simple, un feix de bitllets, per nosaltres què seria? Seria res. Què podem fer amb aquest bitllet? Ens podem comprar coses que ens interessin a nosaltres, als demés, a qualsevol cosa. Però aquestes coses també, què serien? Podrien no ser res. És simplement amb el que podem fer a partir d'aquests diners, l'ajuda que podem permetre als altres, tot el que els hi podem aportar. En primer lloc, començarem per definir termes, segons l'Enciclopèdia Catalana. La riquesa són els béns o coses valuoses que un posseix en abundància. Per altra banda, es defineix felicitat com un estat d'ànim completament satisfet. Per tant, no l'associem a cap cosa material. Tal com va dir Henry Van Dyke, la felicitat és interior, no exterior. Per tant, no depèn del que som, no depèn del que tenim, sinó del que som. He de dir que estic molt gratament sorprès, però molt. Francament, com periodista, he trobat aquí una quantitat de fusta periodística impressionant. I després, una oratòria, amb la qual penso que aquí hi haurà molt advocat en el futur. També, o sigui, són dues bones professions. L'advocat fa diners, el periodista s'arruïna. Moltes gràcies, hem passat un moment fantàstic. Jo volia felicitar a tothom i penseu que això ha de continuar, que tothom, jo, ha sigut un moment fantàstic també pel recorregut meu i per educació, doncs us felicito a tots. Agrair d'entrada la iniciativa de la Universitat d'Andorra, que és la realment que ha fet que aquest projecte es dugui a terme. Agrair, evidentment, el patrocini, el que dèiem, potser no fan la felicitat, però en aquest cas hem permès que ens trobem tots junts en aquesta sala i que es pugui tirar endavant el projecte. Doncs a tots moltes gràcies i esperem que l'any vinent puguem fer més treball. I ara sí que els guanyadors us convidem a que pugeu aquí a rebre el vostre premi.